que és una investigació de 1987, que dius, fa 2 dies, Literalment. que diu que ja no és un amant, sinó que la Gioconda és el Da Vinci transvestit, i que va analitzar la proporció del rostre i del tors i que coincidiria. I res, de cop, de dia Leonardo i de nit Lisa Leonardo. O sigui, normalment un pintor firma el quadre com al final, una cantonada, no? Coses així. De cop, en Da Vinci va firmar la Gioconda pintant una L i una B baixa en l'ull de la Mona Lisa. Ah, però això és real, Sí, sí. vale. Un Louis V, de cop, és la Mona Lisa. El quadre de la Gioconda no està acabat, perquè Leonardo da Vinci era un vago. No va acabar gairebé cap dels seus quadres. Això ho feien els seus ajudants. Un d'ells, en Silos, un fort aplaudiment, un record per aquest senyor, però Leonardo no ho feia.